No, el Ramon Vilacaragramada, que és el que van matar aquí a prop de Castellnou, dintre del terme de Castellnou, una casa que està enrunada en aquest moment, que és la Creu del Perelló. Allà el van encerclar, el van matar i llavors el van enterrar aquí. El van portar amb un carro i el van portar aquí als indrets on estem ara en aquest moment, i el que és, quan li van fer l'autòpsia, es va quedar aquí, i aleshores, com a tema de memòria democràtica i de referència històrica, es va buscar un espai dintre del museu, dintre del cementiri, per enterrar-lo. Aleshores va quedar aquest espai del museu com a espai dedicat a maquis, i aquí com a referència a les seves botes. Les botes sí que les van recuperar i les van posar en una vitrina. I aquest... bueno, els maquis era un moviment que anaven contra tot el tema franquista, eren anarquistes, i venien, bueno, l'entrada la tenien pels Pirineus, llavors entraven a tot el tema del Berguedà, perquè aquest, el Ramon Vila, doncs, va néixer als rasos de Peguera, no, als rasos, no, a Peguera, que és allà on va viure i va vivir la seva família, i el fet de que tingui el nom de cara cremada és perquè en un incendi a casa seva, doncs, li va deixar la marca de quan es va cremar a casa seva. El territori maquis és l'entrada a les fronteres catalanes, des del Berguedà. Llavors ells es refugiaven aquí i feien, doncs, actes terroristes per lluitar o per protestar contra el que era la dictadura del general Franco. Aleshores va ser un moviment que era molt llibertari, eren ells, i no es movien sota consignes. També vull ser bastant curós a l'hora de parlar d'aquest tema, perquè hi ha molta gent que van patir els efectes d'aquest moviment anarquista, perquè quan volaven torres, doncs, deixaven sense llum, sobretot el tema Rajadell o el tema de la comarca, i a la vegada el que feien era atracar, en aquest cas, masies, i molta gent van patir els efectes de... Per tant, hem de ser molt curosos i molt respectuosos amb el que és la memòria històrica, tant per un costat com per l'altre, perquè sí que eren gent molt valenta, gent que sabien com tenien que acabar, que tots van acabar, pues, morts, morts, pues, no de forma natural, sinó violentes, però també hem de ser molt respectuosos amb el que va representar aquest moviment a nivell de, sobretot, aquestes comarques. I encara hi ha gent viva d'aquestes masies, que ara encara hi ha gent viva que van patir el tema de l'efecte aquest dels maquis.